s'hagi fet aquí a Sant Andreu? Bueno, em sembla fantàstic. Perquè lloc de Sant Andreu sempre estem molt actius, sempre fem moltes coses i sé aquest any tenir la sort que hagin vingut aquí acompanyant a totes les entitats i escoles d'arreu de Catalunya i del territori, és fantàstic. La veritat és que és molt engrescador i com veieu Sant Andreu s'aboca tot el que ens porteu i tot el que fem aquí és un èxit. La veritat és contents, molt contents. Moltes gràcies. Hola, bueno, fa goig veure això, perquè veus a la gent jove, les escoles, però sobretot per a tota la col·lectivitat, no? Jo penso que és molt important pensar en poble, no? El poble que és tot, la gent jove, la gent gran, professors, estudiants, famílies senceres. Jo penso que és molt important, molt agradable i molt divertit. de la trobada de gegants de Catalunya aquí a Sant Andreu? Jo trobo una cosa fantàstica, perquè tot el que sigui promocionar les escoles, el barri i aquestes activitats, jo crec que aquí a Catalunya falten aquest tipus d'activitats. He vist molta canalla, o sigui, he vist unes colles molt animades, amb molta gent, vull dir, això vol dir que les escoles estan fent una feina bona. I els gegants sempre és una cosa que agrada. Hem vist molt al públic, i he anat seguint la rua una mica, i he vist molta gent interessada per l'event aquest. Moltes gràcies. De res. Hi ha futur aquest col·lectiu geganter. També volem agrair, com no, a l'organització d'aquesta 19a, a les escoles Ignasi Iglesias, Can Fabra, Eulàlia Bota, Turó Blau, Pegaso, Escola La Maquinista, El Sagrer,
el mestre Givert. Moltes gràcies per haver sigut els organitzadors de la 19a trobada i esperem que l'any que ve hi hagi una nova futura escola que organitzi aquesta trobada. Gràcies en nom de l'agrupació de Geganters de Catalunya. Sitting on my own, chewing on a bone, 1,000,000,000 miles from home. When something hit me, somewhere right between the eyes. Sleeping on a plane, you know you can't complain. You took your last chance once again. I landed stranded.